Els veïns del costat. Esther Vallès, bona tarda de nou. Molt bona tarda. Aviam, ja ho sabeu, cada dijous durant l'última hora del programa coneixem la història d'una persona, un veí del costat. Aquí l'Esther ha anat a trobar en algun lloc del mapa. A qui ens presentes avui? Mira, de vegades, no sé si et passa a tu, ens agradaria tornar enrere, com si la vida fos un caset, i tornar a sentir frases a les cases com «Papa, vull ser cantant», o «Mama, vull ser artista», o «pescadora», o «periodista». Ara, una de les frases que més plana sobre casa nostra és «Papa, vull ser influencer». Ai. Sí. A Catalunya hi ha diversos oficis en perill d'extinció, la majoria artesans, molts sense relleu generacional, algú, en definitiva, que agafi el negoci que li ve donat. I avui, els veïns del costat, coneixem la història d'Antoni Moya, l'últim tallador de vidre que queda a Catalunya i a tot l'Estat, un artesà, un apassionat del que fa, un mestre dels mestres. Dimecres, 4 de la tarda. Taller a tocar de la Sagrada Família de Barcelona. Toni Moya, molt bona tarda. Bona tarda. Toni Moya, 60 anys, tallador de vidre. Estem al teu taller, envoltats de copes de vidre, de pols una mica. És el teu lloc, oi, aquest? Totalment. És la meva vida. Quantes hores t'hi passes aquí al dia? Buf, mínim 12. Em poso a les 9, però el dia que surten més d'hora són les 9 de la nit. Tu ets tallador de vidre. Com explicaríem a algú aquest ofici? La història del tallador de vidre, que això molta gent ho desconeix, quan es va descobrir el vidre, tenia moltes imperfeccions. Hi havia moltes bullofes, que es diu, moltes pedres per la composició del vidre, i llavors per camuflar aquestes impureses, amb pedres esmolades, van començar a fer ratlles i coses, i allà va néixer l'ofici de tallador de vidre. Fins a arribar, si hi ha d'això de segles passats, a peces tallades brutals, que era per reis, per prínceps, però vull dir, el tallat del vidre va néixer per camuflar impureses. Ens coneixerem les filles. Quan vaig entrevistar el Toni al seu taller, al costat de la Sagrada Família, i anava pensant una cosa, què fa un tallador de vidre? Clar, o sigui, quin ofici és, quins productes fa? Ens podem imaginar vidres de grans dimensions, gots, copes, gerros, t'hi trobes de tot. Tu, Agnès, saps els típics gots de whisky, que tenen com relleus aquí al cul? I que el cul pesa, no? Que pesa, exacte, que pesa. Això és important. Llavors, el Toni és el que crea això. Got a got, copa a copa, cada got és diferent, però es pot estar 2 hores, 3, 4, 5 fent-ne un. Al taller s'hi està ell sol, la seva dona li porta els comptes, però què cal tenir per ser un tallador de vidre? Com és un dijous a la vida d'Antoni Moya? Jo vinc de treballar, per mi no és vinc de treballar, perquè el que faig m'agrada, i això ho dic de tot cor, vull dir, jo vinc de treballar per mi és un regal. Jo arribo el dilluns i el primer, mires a l'ordinador, les comandes, faig un planning, una previsió de tot el que suposadament faré de dilluns a divendres, no? Però el millor moment és quan et poses al davantal. Sí, no, és quan disfruto, totalment. I com és aquell moment? Mira, jo dic, a mi m'agrada molt els tallats que són reptes. Vull dir, contra més difícil el tallat, millor. I, per exemple, em porten molt, per exemple, feines que han fet altres talladors, que per desgràcia no hi són, i el bonic és perquè tot el tallat té una lògica, o sigui, es marca una simetria. O sigui, tu no agafes una peça i li poses la roda així a lo loco, per dir-ho així. Vull dir, tot tallat té una lògica, no? Llavors, una de les coses boniques, per exemple, si t'aporten alguna peça d'algun tallador que se va inventar amb el seu temps la peça, buscar-li la lògica d'aquell... És com fer un sudoku, per dir-ho així, no? I a vegades igual no t'ha sortit, dius, com coi va fer aquesta curva? Igual tens tot, però hi ha una part d'una curva, per exemple, que com coi la va fer? I estàs igual 2 hores, 3 donant-li voltes i ho deixes, no? Igual el dia següent, o igual estic a casa i estic pensant al sofà, dic, ja ho sé. T'ha passat mai que has anat a un hotel o a un lloc, a un restaurant, i has vist unes copes particulars i dius, com cony ha fet aquesta copa? Això és d'efecte professional total. Vull dir, quan vaig a un restaurant amb la meva senyora, amb els meus fills, anem al Corte Inglés, per d'efecte professional,
Jo passo per la secció de cristalleria... I te la revises tota. Hombre! I ara com ha evolucionat aquesta tècnica? Tu què fas amb el vidre? Pues a partir d'una peça llisa totalment, li faig un tallat, que es diu, o un gravat, i queda totalment personalitzada. La mola és, per qui no ho sàpiga, què és? L'objecte amb el que treballes per tallar el vidre? Sí, no, clar, per tallar el vidre la mola són rodes afilades en diferents angles. A part, hi ha diversos tipus, o sigui, unes que són més abrasives, altres que són més dolces, i per fer les formes, no? Però cada mola té la seva funció, o sigui, una desbasta, l'altra ho suavisa, i l'altre ho fa transparent, i ho abrillanta i ho poleix. Antoni va al Corte Inglés, ja m'ho va dir, i allà... Es fixa en tot. És clar, és com un nen. Ell diu, tot tallat té una lògica, i ell treballa amb aquestes màquines que els hi diu moles, que en té moltíssimes al seu taller, que l'ajuden a tallar de la manera que ell vol, però que hi ha una cosa que només es pot tenir, que és l'artesania, que és la capacitat d'entendre les formes, el procés, com fer sudokus. Aquí no hi ha marge d'error, la roda ha de caure al seu lloc. Però anem al principi, on comença tot, la història del seu pare. Però quan l'àngel o la musa m'inspiren, sóc l'alè d'un exèrcit diví. Sóc Guspires, dedo carícia. Guspires, dedo carícia. El pare, l'any 52, va fundar el taller. Els estius, amb 14 anys o així, em feia vindre al taller. Toni, vine a netejar, a marcar, per comptes d'estar jugant a pilota amb els amics, i vaig començar a voltar pel taller, a comprar, a netejar, i allà anava enamorant el món aquest, no? Jo vaig estudiar electrònica, o sigui... Amb quina edat? No, vaig fer FP des dels 14 fins als 18, 19, als 5 anys. O sigui, jo soc tècnic especialista en electrònica, encara no ho sembli. I vas estudiar allò sabent que no volies exercir, que tu volies ser tallador de vidre? Bueno, però com es tenia que estudiar alguna cosa, i com no vaig aprovar 8è, vaig buscar corrent alguna cosa de fer FP i em vaig posar a estudiar electrònica. Me van fer anar a la Dichosa Emili. Amb 19 anys ja em vaig posar en sèrio, quan vaig tornar a l'Emili, ja posat en ferm, en plantilla, no? A mi el que em fascina és aquesta gent que estudia una cosa i que després diu, escolta, jo tiro pel dret. És que, a veure... Jo vull fer... Sí, amb 19... Ell ho decideix amb 19 anys, però la gent que amb 40 i pico diu, escolta, jo vull fer el que feia el meu pare i s'ha acabat d'electrònica. I ell ho fa amb 19 anys, després de l'Emili es posa al davantal, decideix això, dedicar-s'hi, i quan el seu pare mor, li deixa una cosa molt especial, que són unes llibretes. I aquestes llibretes hi havia apuntats tots i cadascun dels dissenys que va fer ell per no repetir-los mai a altres clients. Són dissenys únics. Però per qui treballa una persona com Antoni? El client principal són les cocteleries de nivell alt. Treballo molt el que és per particulars, que es diu, quan volen fer un regal. El que faig molt també és restauració de peces de cristall, vull dir, quan les copes o gots... Aquest matí mateix, per exemple, ha vingut el fill de la Bella Dorita. La Bella Dorita era una vedette del Molino, que va néixer el 1901 i va morir el 2001, va viure 100 anys. M'ha vingut el fill perquè té un fotimer de coses de la seva mare i m'ha portat un florero per arreglar i, a part aquí l'estic fent unes copes. Però això és molta responsabilitat, sí. Perquè tens a les mans una història. No, sí, sí, te puc ensenyar tot el que m'ha portat, al·lucinaràs. Toco fusta, a l'altre d'avui mai m'ha passat res, però clar, tens una responsabilitat perquè moltes vegades tens a les mans peces de molt valor. Ara que no ens sent ningú, en confiança, qui és la persona més important que t'ha vingut aquí? Jo treballo molt per quan arriben els llots, els típics holy cars aquests, els que tenen un llot igual de 70-80 metres d'eslora, que la família són 12, però la tripulació igual són 24 o 30, no? I et porten unes peces de Moser, de Bacardí. Cada peça val una fortuna i tenen cops, perquè a bord porten una cristalleria brutal, vull dir, peces de decoració brutal. A vegades se m'acumula aquí molts de cèntims, diguem, amb peces que no són meves. Ara cada cop que et portin per dinar un got d'aquests per fotre un ron,
Clar. Sabràs que aquest got... Un rom no sé, però sí, ja t'entenc. Sabràs que aquest got té una història i que potser el Toni Moya, que treballa per les cocteleries més importants del país, ara ho deia per iots, potser n'és el creador. Cada dia rebem notícies de locals que tanquen, de gent que baixa les persianes i de mestres que no segueixen el negoci. Avui els veïns del costat entrem al taller d'en Toni Moya, l'únic tallador de vidre que queda a tot l'estat i que treballa per a les cocteleries més importants del país. Amb 60 anys i malgrat haver estudiat per ser electricista, un dia decideix agafar les eines, posar-se al davantal i continuar la història. I dins de tot plegat, només sobrevola una pregunta, que és què té aquesta feina? Perquè sigui l'únic que queda per no tenir llegat. Quina complicació presenta? Jo he format un fotimer de gent, però et faries creus, perquè abans hi havia 2 escoles de vidre i la gent es cansa, perquè són males postures, els individus que estiguin 8 hores al torn, que et fan mal les cervicals, et fan mal les lumbars, és un ofici dur. Hivern i estiu estàs amb màniga curta i mullant amb aigua freda, perquè tens que treballar, les moles van refrigerades amb aigua freda, si no, amb la fricció, el vidre s'escalfa i es crema, no? La gent primer ho agafa així, li fa molta gràcia, jaja, però quan li dius fes 60 gots, és que tinc que girar molt el cap, que això, l'altre, i quan no és un nap és una ceba, no? No és que tothom no hagi sortit bé, però és una pena. Aquí hi ha un tema important, que és que en Toni és pare de 2 fills. I un dia li planteja la pregunta als 2 fills i els 2 diuen és que ho veiem una mica cru. Nosaltres volem fer altres coses, tenim altres aficions i volem treballar d'altres feines. Un panadero que guarda el sobrante del día. Un és del món de la informàtica i l'altre és del món dels vins. Jo he passat, com tots els negocis propis, de tots els colors. A mi em compensa, no? Jo els desitjo el millor per ells, però també t'ho dic, que m'agradaria que seguissin, no? Sabent que ells 2 no continuaran, tens algun adepte que hagis dit, mira, aquest nano o aquesta noia... Això, cada vegada penso més en això. Saps què passa? Que com estic tan escamat i he format a tanta gent, perquè formar gent és temps. És que jo he arribat a tindre 6 de personal al mateix temps, una a cada torn, tindre tots el mateix, i jo portar 18 copes i veus que els de més igual porten 3 o 4 copes fetes. Però tu ets un mestre. El nom oficial em fa molta gràcia. Com és el nom oficial? És Maestro Artesano Tallador de Vidrio, no? Que sembla nom de torero, no? Allò de, maestro. No hi ha escoles de tallar vidre? Ni escoles ni fàbriques, en tota Espanya. Però això que tu fas no ho poden fer les màquines. No. Hi ha el que és la talla de mollo i, per començar, no té cap valor perquè és una màquina que cau una gota de vidre i és un mollo que ja té les marques fetes. I clar, és una peça que no té valor, vull dir, hi ha tallats que és impossible reproduir-los. És a dir, podem arribar a pensar que quan tu diguis prou un dia, hi haurà tallats que no tornarem a veure. Sí, però és que com no vull dir prou, per això. A hores d'ara ja no hi ha escoles que formin artesans talladors de vidre i hem anat a tocar el moll de l'os, el punt més dèbil d'en Toni, al final d'aquesta carrera de fons. Parlem de la teva jubilació un moment. No vull. Tu tens 60 anys. Si et dic la paraula jubilació, què et passa? No vull sentir-la. Per què? Pues perquè primer no em sento vell, és que no vull dir la paraula vell tampoc, i tinc molts projectes i coses. Però pots tenir esperit jove i deixar de treballar, És compatible. Però és que no vull deixar de treballar. Mira, molta gent deixa de treballar i es mor a cap de 4 dies. Tu creus que et moriries sense tallar vidre? Potser. Jo calculo, aviam, com mínim hasta 68 o així... I a partir d'allà què? Igual tornaré a penjar-me la guitarra, llavors. I ja me faré un grup de tributs o alguna cosa, no sé, com estan de moda ara un grup tribut. La vida no la concebeixo sense tallar vidre. D'aquí 8 anys ens trobarem, quan en tinguis 68, i veurem com continues, Sí, o més. O més. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu.
Toni té una frase que copsa una mica tota la conversa, que és: ja sé que sembla car un got de 90 euros, però quan la gent m'ho diu els hi pregunto: oi que quan venen a arreglar-te el rentavaixelles a casa et cobren 120 euros per una hora de feina i els hi pagues? Doncs jo per aquest got m'hi he estat 2 hores i això és el que valc. I amb això ens quedem. Oh, i tant. Vols que obrim el sobre? Home, clar, aquí estic som-hi. esperant. M'ha agradat molt aquesta història, com sempre, però aquesta especialment, mira, diu: l'ofici de tallador de vidre no pot desaparèixer mai. Jo penso lluitar perquè així sigui. Tallar és artesania, és art i passió. La passió mai es pot perdre. Toni, que té una lletra preciosa, a més, s'ha de dir. La passió mai es pot perdre. Ah, efectivament. Ens quedem amb això, ens agrada. Quedem amb això, ens sí. agrada. En Toni Moya, l'únic tallador de vidre que queda en actiu a tot l'estat i resisteix al costat de la Sagrada Família a Barcelona. Gràcies, Esther. Gràcies a tu. Bona setmana. La tarda de Catalunya Ràdio, amb Agnès Marquès.